Rajoy might not be a Francoist himself, his government is rooted in the Franco years. These are the grandchildren of the Francoist elite. Sending in the Guardia Civil. Sending in the Guardia Civil. They might have found that strange little colonel with a moustache and a tricolour hat and his pistol who went into the Cortes of Madrid and told them all to sit down. Because this is the same as the coup of 1981. It's the same as what's happening here. They are ripping up the Statue of Autonomy and it Hola.
en una convocatòria organitzada pel mateix Ajuntament i on han participat els grups municipals del PDeCAT, Esquerra Republicana, Movem Tortosa, que vindria a ser la confluència d'esquerres, i també la CUP. L'acte ha reunit gairebé mig miler de persones, es fa difícil de calcular, que ara mateix criden independència, independència, independència. Fa una estona han parlat els diversos polítics, no hi era l'alcalde de Tortosa, el senyor Ferran Bel, perquè és diputat al Congrés a Madrid i, per tant, avui tenia sessió parlamentària a Madrid i, per tant, no ha estat aquí a Tortosa. Cal dir que Ferran Bel és un dels alcaldes catalans cridats a declarar per la Fiscalia i que està convocat per declarar davant la Fiscalia el proper dilluns. De moment aquí a la plaça de l'Ajuntament, doncs això, concentració d'unes 500 persones que criden al crit independència, independència, votarem, votarem.